benvingudes, benvinguts, benvingudes, com esteu? No us preocupeu, no són les 8 del vespre, Però això, us vull dir que a les 8 del vespre comença l'àlbum de Televisió Comtal. Ja sabeu, de dilluns a divendres, doncs aquí Toni Cano presenta aquesta hora sencera de repartir il·lusions i repartir alegria, trucant al 806 40 1801. Ja sabeu, àlbum a Televisió Comtal, de dilluns a divendres, de 8 del vespre a 9. Hola, sóc Marcos Muñoz i estic aquí per dir-vos que hagueu sentit el que hagueu sentit. El boom comença cada dia de 2:45 fins a 2:45 i que un servidor, Marcos Muñoz, us acompanyarà per compartir temps amb aquest panell que tenim aquí al darrere i amb les vostres trucades destapar tants premis com puguem en el panell del boom. Com ja us he dit, de dilluns a divendres de 2:45 a 2:45 el boom a Televisió Comtal. Què vol? Perdona, vosaltres sabeu que el boom es fa de 8 a 9, Marcos. Qui va començar fent el boom a Televisió Comtal? Això era abans. Ara el boom és de 2:45 a 2:45. Des de quan? I jo què faig llavors de 8 a 9? No estic fent l'amplina. A veure, espera un moment. Quan és el boom? No, sí que estic fent el boom. A veure, el boom. És molt fàcil. De dilluns a divendres, de 2:45 a 2:45, Marcos Muñoz presenta la primera edició del boom. I també de dilluns a divendres, de 8 a 9, Toni Cano presenta la segona edició del boom. És que això ho faig per comptar llum, És que aleshores són dos booms. Són dos booms? Són dos booms. De dilluns. De 2:43 a 2:45 i de 8 a 9 del vespre. Que guai. Ara doncs siguin companys. Tranquils, home, tranquils. Que sapigueu, i els dissabtes i els diumenges de 2:30 a 3:30 i de 8 a 9 estic jo, la Reina Miralles, presentant el boom dels caps de setmana aquí a Televisió Comtal. Que ho sapigueu.